Hola a tothom, anem a veure com podem fer servir la eina cerca i reemplaça. D'acord? Serveix per buscar un element i canviar-lo per l'altre. D'acord? La tenim aquí, directa, si tenim aquest menú activat, o si no, també podem anar pel menú Edita. Primer marcarem allò que volem seleccionar. Si faig clic aquí, selecciono tot el full, i per tant me'n vaig a Edita i li dic que cerqui. Mira, el que vull fer serà aquí on posa número, que en lloc de posi número posi N amb una rodoneta. Per tant, li dic, busca amb la paraula número, d'acord? I reemplaça-ho per això. Perfecte. Puc anar fent cercant. Cerca el següent. El que em troba és l'últim lloc on havia apretat, per això està aquí. Em diu, mira, he trobat aquest. Si jo hi dic reemplaça, doncs me'l reemplaça. I salta el següent. Reemplaça. O puc fer directament, reemplaça-ho tot. Em diu, mira, el que hi ha és tot això. D'acord? Aquesta cel·la, i passarà a ser això. És a dir, la cel·la A1, la cel·la A1, es transformarà en això. Tancar i tancar. D'acord? I ja ho tenim. Ens ha canviat tots els paràmetres d'una manera molt ràpida i molt fàcil.